Santa sea, que avui té el repetidor de Lleida recient activat per aquí. Vinga, copiat des del qui vaig a les Terres de l'Ebre. Hotel Serra Lima, entres bé el remisor, eh? Endavant. Qual fa 3, Hotel Serra Lima, i qual fa 3, ja no hem vist. Salutacions. Vale, espera un mateix. Entro. Sí, sí que em sento. Vale, és la primera vegada que entro, eh? Veig que l'han lliurat. Saludos al compañero de la zona 2, que els estoy escuchando a través de l'SDR, un SDR, vale? De la zona de Claramunt. Ei, què passa, troneres? Com heu vist, l'R7 ja funciona més fi. Fins ara no havia pogut entrar i ara sí que entro a l'R7 de Lleida. Aquí era un petit vídeo de la segona operació que han fet al Montsec. Molta feina hi ha al darrere perquè els repetidors funcionin. 73 cordials. Hem arribat. Ara us farem aquest vídeo que vegueu com va quedar l'altre dia la barraca de vídeos. Hi ha les bateries, el repetidor d'UHF, un dels reguladors i el dividit. Les cavitats. Vale? Vinga, només perquè vegueu lo net que més o menys ha quedat això. Aquí a l'Alfons i el senyor Ramon, l'artista de l'artista. Va. Ja som aquí dalt, cota 1.670 metres, i bueno, la terreta ara ha quedat complement neta de plaques solars i tal. L'antena del repetidor de l'R7 i l'antena de l'R74. Bé, bueno, aquí com tot el regulador. I ara veurem el voltatge aviat que tindrem de les plaques. Això ja està treballant. I aquí tenim, en aquest moment, 22 oscil·lant, 22, 25, 27 de càrrega. I mireu com està el dia. Està sortint una mica el sol, però bé, això ara potser carregaré més. A la sortida tenim 13 i pico de volts. Vale? Un dels reguladors està ficat. Ara ficarem l'altre sistema de protecció i par automàtic de repetidors en cas de que baixi. I comprovant la càrrega, tenim lo sol que ve molt de lateral. Tenim una càrrega en aquest moment d'uns 6 amperes, o sigui, mig 6 amperes. Per això tornirà pujant quan el sol ja estigui més a favor de les plaques solars. Vale? Bé, ara engegarem els repetidors. Ara si bullen. No sé. Nada. Vull anar buscant l'alti. Vull anar buscant l'alti. A veure aquí. Va. Això carregant-lo, eh? Això carregant-lo. A veure si funciona. Ja funciona. Ja està carxotant un. I ara està carxotant l'altre. I ara està carxotant. Bueno, vinga, un altre vídeo, ja ho faré.